Una de les peculiaritats de l'illa de Mallorca és la seva infinita xarxa de camins veïnals i carreteres. Això fa que hi hagi fàcils comunicacions entre tots els pobles illencs, tot i que hi ha molt per fer perquè siguin òptimes. En el segle XIX se va construir una estimable xarxa de ferrocarril que s'ajustava beníssim a l'economia de l'època. Una via travessava tot el pla fins a Sa Pobla. Era la via hortolana. Una altra passava per Sineu i Manacor, arribant fins a Artà. Era la cerealista. Una tercera enllaçava Felanitx. Era la del vi. També n'hi havia una altra que passava per Llucmajor, Campos i acabava a Santanyí. Era la de la Marina. Fou la primera que desaparegué. Finalment, hem de citar la de Sóller, construïda l'any 1912, que encara gaudeix de bona salut. Se va electrificar l'any 1919. És la ruta turística per excel·lència. Ciutat, com ja hem apuntat, ha crescut d'una manera desmesurada entorn de les carreteres d'Inca, Manacor, Andratx i Llucmajor. Les antigues carreteres avui són carrers intransitables, plens de problemes de circulació. Les noves generacions de mallorquins tenen davant seu un seriós problema per resoldre. Posar a to la transformació irreversible d'aquella illa de la calma en una gran metròpoli que exigeix el canvi econòmic actual. Si saben fer servir el seu seny, establint un equilibri just entre el ciment i el paisatge, entre la natura i el progrés humà, Mallorca podrà ser, altra vegada, i amb bons avantatges, el paradís que ens deixaren els nostres avantpassats.